I pas, lo, pas, mitja i mitja més, mitja amb un pas i amb un pas, rock step enrere, punta baixo, rock i creuem endavant, punta mitja, rock davant, rock darrere, dreta, pico, esquerra, pico, patada, enrere, obrim, dos, tres, escap, un pas, escap, un pas, escap, bàsic, dos, tres, creuem, obrim, dos, creuem, punta mitja, taló, dret, taló, esquerra, tornem. I, pas, loc, pas, mitja i mitja més, mitja, pas, pas, roc enrere, punta, punta, roc i creuem, punta mitja, roc davant, roc darrere, dreta, esquerra, fuet, obrim, dos, tres, escap, un pas, escap, un pas, escap, un bàsic, dos, tres, creuem, roc i creuem, punta mitja, taló, taló, tornem. I, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I pas, lo, pas. Mitja i mitja més, mitja amb un pas i amb un pas. Rock step enrere, punta esquerra, punta dreta, rock i creuem. Punta mitja, rock davant, rock darrere, dreta, pico, esquerra, pico al fuet. Obrim, dos, tres, escap, un pas, escap. Bàsic, dos, tres, creuem, obrim, obrim, creuem. Punta mitja, taló dret i taló esquerra, tornem. I pas, loc, pas, mitja i mitja més, mitja en pas, pas, roc, step enrere, punta, punta, roc i creuem, punta, mitja, roc davant, roc darrere, dreta, pico, esquerra, pico, fuet, obrim, dos, tres, escap, un pas, escap, un pas, escap, un bàsic, dos, tres, creuem, obrim, dos, creuem, punta, mitja, taló, taló, baixem, i pas, loc, pas, mitja i mitja més, pas, pas, roc enrere, punta, punta, roc i creuet. Punta mitja, roc davant, roc darrere, dreta, esquerra, fuet. Obrim, dos, tres, escap, un pas, escap, un pas, escap. Bàsic, dos, tres, creuem, roc i creuem. Punta mitja, taló, comencem. Pas, loc, pas, mitja i mitja més, mitja pas, pas. Roc enrere, punta, punta, roc i creuem. Punta, punta, roc davant i roc darrere, dreta, esquerra, fuet. Obrim, dos, tres, escap, un pas, escap, un pas, escap. Bàsic, dos, tres, creuem, roc i creuem. Punta mitja, taló, taló, tornem. Què passa a la quarta? Que és instrumental. I què vol dir això? Que no canta. Vale. Llavors, a la instrumental hi ha un restart al temps 32. I pas, loc, pas, mitja i mitja. Pas, pas, roc enrere, punta, punta, roc i creuem, punta mitja, roc davant, roc darrere, tornem. No es fa el dret a esquerra, des d'aquí, directament, pas, loc, pas. I, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i començaríem la paret 5. I, pas, loc, pas, mitja, mitja, pas, pas, roc enrere, punta, punta, roc i creuem, punta, punta, roc davant, roc darrere, dreta, esquerra, al puent, obrim, dos, tres, escap, un pas, escap, un pas, escap, bàsic, dos, tres, creuem, obrim, obrim, creuem, punta mitja, taló, taló, tornem, deixem el pes a la dreta, al tornar aquest taló, perquè s'ha de repetir a partir del bàsic una altra vegada a l'esquerra, i bàsic, dos, tres, creuem, obrim, obrim, creuem, punta mitja, taló, tornem, i pas, loc, pas, mitja i mitja més, pas, pas, roc enrere, punta, punta, roc i creuem, punta mitja, davant, darrere, dreta, pico, esquerra, pico, fuet, obrim, dos, tres, escap, un pas, escap, bàsic, dos, tres, creuem, obrim, dos, creuem, punta mitja, taló, repetim, bàsic, bàsic, dos, tres, creuem, roc i creuem, punta mitja, taló, tornem, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I aquí començaria la paret. I pas, loc, pas, mitja i mitja més, pas, pas, roca enrere, punta, punta, roc i creuem, punta, punta, estom i estom. La música continuarà perquè és aquelles cançons que va acabant, o sigui, queda una mica, però acabem aquí, amb estom, estom. Vale? Fem amb els counts? Vinga. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, estom i estom. Rock i rock, dreta, esquerra, fuert. Obrim dos pes. Passi. Punta, punta, talons. Comença. Pas, no pas. Mitja, mitja, passi, pas. Rock i creuer. Punta, punta. Fuert. Passi, pas. Everybody knows, they can see it in my eyes, the way I feel inside. Rocky, rocky, dreta, esquerra, fuert. Obrim, dos, tres. Passi. Punta, punta, talons. Pas, lo, pas. Ojo aquí, eh? Pas, pas. Punta, punta. Rock davant, darrere. Comença. Rock the band darrere. I punta, punta i talons. Comença. Everybody knows, they can see it in my eyes, the way I feel inside. Davant, darrere. Tell me that you do. All of me loves all of you. Everybody knows, they can see it in my eyes, the way I feel inside. Davant, darrere, dreta, esquerra. Tell me that you do, all of me loves all of you. Repetim, passi. Que després diu que no... Vale.